In Catalonia, the search is on for climate solutions and innovations. This region of northeast Spain faces multiple climate hazards from heat waves, wildfires and drought to coastal erosion, storms and floods. As part of the RESIST project, local communities and authorities are coming together to address these challenges with citizen engagement strategies and multi-hazard early warning systems. The city of Terrassa, not far from Barcelona, is one of 2 testing grounds for these initiatives. En les darreres 2 dècades, els riscos climàtics s'han duplicat. Riscos climàtics com els incendis, la sequera, les inundacions, les fortes ventades, les calamarsades, tot de riscos associats a fenòmens de temps violent o de temps extrem que d'alguna manera estan augmentant en intensitat i en freqüència en els últims 20 anys. Evidentment, és un repte molt important, molt complex, que exigeix l'esforç de moltes persones de forma coordinada. El nostre rol en el RESIST té molt a veure amb això, amb entendre i promoure una protecció civil molt més participativa, molt més col·laborativa, més inclusiva i més centrada en les comunitats. La idea final és treballar construint un espai de col·laboració, de confiança i de diàleg que permeti o que almenys estableixi les bases o primer gra de sorra per intentar establir una dinàmica de col·laboració molt més a llarg termini, que és el que ens interessaria sobretot com a principal resultat objectiu de la feina que hem fet. Construir aquesta base, ensenyar també els mètodes de diàleg que poden ajudar en això, per tal que després, quan ja no hi siguem nosaltres, Terrassa pugui continuar amb aquest debat i amb aquest treball, amb aquesta agenda de treball, que d'alguna forma ha generat tot aquest treball participatiu en el que hem estat involucrats. Avui és la jornada de retorn i diàleg obert, és un poc el final d'un procés participatiu, els diàlegs ciutadans que hem estat desenvolupant a Terrassa al llarg del darrer any, fa més d'1 any que estan fent aquest procés. Per aprofundir en el coneixement sobre com se viu la calor i les estratègies que la ciutadania té per fer front a aquest risc, hem organitzat tot un conjunt de 4 taules de diàleg sobre refugis climàtics, sobre ombra a l'espai públic, comunicació inclusiva del risc i participació ciutadana en l'adaptació al canvi climàtic. Refugis climàtics per la ciutat de Terrassa suposen una sèrie d'espais climatitzats on la ciutadania pot trobar un refugi durant els episodis de calor intensa o en general durant l'estiu. Aquests refugis estan pensats perquè no només siguin un espai per passar un espai simplement sense cap objectiu, sinó que hi ha una feina molt important darrere i sobretot està vinculat amb serveis, amb equipaments municipals com les biblioteques. És més un espai també social on persones que estan en diferents grups vulnerables poden trobar un refugi per tal de passar unes hores i poder donar un descans al cos que durant els episodis de calor intensa és essencial. Nosaltres estem en un barri on hi ha places dures, que per tant són forns, a l'estiu no es pot estar, i tot el que és tant ciment, o sigui, la part constructiva de les ciutats té molt impacte també amb les temperatures. Llavors, sempre en tots els foros on podem participar ho posem damunt la taula, de dir necessitem més verd, necessitem que els espais públics siguin amables i puguin absorbir la calor i no fer de forn, que és el que passa actualment, no? Per tant, implicar-nos, involucrar-nos i poder portar les experiències viscudes més solucions de vegades molt pensades amb el sentit comú, doncs bé, tot el que suma ja ens agrada. Local knowledge is also crucial for the development of multi-hazard early warning systems. RESIST partners are working to extend the use of this potentially life-saving technology down to local levels, so that municipalities like Terrassa can take a more proactive approach to disaster management. A través dels sistemes d'alerta primerenca, el que tenim és una alerta anticipada en un problema que permet llançar accions per mitigar-ne l'impacte. Així no hem d'esperar actuar de forma reactiva quan ja observem aquest impacte. A RESIST treballem en un sistema que es diu Argus, que ja teníem implementat a nivell de tot Catalunya, i aquí el que intentem és adaptar-lo a nivell municipal perquè ajudi els gestors d'emergències municipals en la seva gestió més de detall. Per això el que fem és integrem dades de diferents fonts,
sensors meteorològics, sensors de nivell de riu, radar meteorològic, models numèrics, etc. I a través de totes aquestes dades en temps real es cuinen unes alertes específiques pels diferents elements crítics que el municipi té. I aquestes alertes es vinculen amb les accions que es volen llançar el dia que hi ha una alerta. Un exemple seria, o d'element crític, seria un gual que creu la riera, on si nosaltres tenim una alerta anticipada de creixement d'aquesta riera, es pot actuar impedint, per exemple, que els cotxes intentin creuar, que és un dels punts sensibles sempre en aquest tipus d'emergències. Amb aquest tipus de sistemes d'alerta i sistemes d'ajuda a la decisió, el que intentem és traslladar la gestió de les emergències d'una gestió reactiva, és a dir, llanço les accions o faig alguna cosa quan ja veig l'impacte, a una gestió més proactiva. Si tinc una alerta anticipada, puc llançar accions per mitigar-ne l'impacte. We cannot prevent a certain hazard. So the best way for us to prepare the kind of situation is to know if this happens where I live, right? As in my location. So, if we know about this information a little bit ahead, it can be ideal to know about it 2 days ahead, 3 days ahead. But even like we know about this 1 hour before, at least I have the time to escape, or I have to decide to stay at home. And also it's based on the impact base. So it uses the impact-based information from the past and also the local knowledge. Local knowledge here is from the experts in the field, and also the neighbors in the city. So they know more or less, if they know, they have some experience, so they know, okay, in this location, always flooded. Then we can mark, okay, this is the location that we should do or not cross, or we should know about this. Sovint les mesures de prevenció de riscos i de resposta d'emergències se fan des d'espais molt poc connectats amb la ciutadania, i sovint el que passa amb això és que ens deixem als marges, no? Sempre hi ha persones i col·lectius a qui costa més d'arribar, i segurament sovint passa que aquestes persones a qui l'administració i gestors d'emergències costa més d'arribar són els més vulnerables. No tothom pateix per igual les conseqüències negatives d'un risc climàtic, com pugui ser la calor, que és el que avui treballem aquí. Catalonia is a lighthouse region in the RESIST project, and its findings will be transferred to other regions facing similar challenges. In this case, Puglia in southern Italy and Baixo Alentejo in Portugal will adapt early warning system strategies to improve their own climate resilience. To find out more about the project, its regions, and the transfer of vital climate solutions, check out the RESIST website at resist-project.eu.